Bon dia a tothom. Jo soc la Sol, una de les bibliotecàries d'aquí del municipi. És un goig tenir la sala plena de gom a gom i acollir una persona molt important en el nostre poble, molt coneguda, Josep Malagarriga. Tindrem aquí les seves obres exposades, avui farem la presentació i també comptar amb la violoncel·lista Eva Gomà. Doncs espero que l'acte us sigui del vostre grat. Esperarem l'arribada del ponent.
història contemporània, ha escrit 7 o 8 llibres, domina té el do de la paraula i sí, perquè l'he sentit molts cops. I diu que vol fer una presentació de, no sé, d'això que hi ha aquí fora i del llibre que... En primer lloc, dir que costa parlar després de la música. Les paraules sembla que ho destrossin tot, no? Després de la bellesa de la música. Enhorabona. Bon dia a tothom. Començo amb aquesta frase no de manera retòrica, sinó com una forma d'agrair a en Josep la tasca que diàriament, a través de les xarxes socials, ens abelleix el dia amb una imatge de l'eixida del sol a la platja i una frase adient a l'estat del temps que es converteix sempre en una reflexió poètica. Penso que això no és una anècdota, sinó que aquest fet demostra que en Josep és una persona dotada d'una especial sensibilitat davant dels esdeveniments més quotidians de la vida, en els quals ell cerca una espurna de bellesa que s'amaga darrere de tots els moments més rutinaris, més reiteratius i més anodins del dia a dia. I això penso que és el que ens dona una pista de per què estem avui aquí. Estem aquí per inaugurar una exposició que és l'obra d'un artista
dotat d'una especial sensibilitat a la recerca de la bellesa i, en aquest cas, la plàstica. Fa anys que el vaig conèixer i des d'aleshores vaig admirar el seu domini de l'ofici. Jo, que sóc un entusiasta de les coses antigues, una de les primeres coses que li vaig demanar va ser si seria capaç d'imitar un fresc pompeià, seguint les tècniques dels vells pintors romans. En Josep s'hi va posar i em va fer dues magnífiques obres que estic penjades a casa meva. Tinc 2 frescos pompeians a casa gràcies al senyor Malagarriga. Per tant, en el seu treball d'artista hi ha una part important d'ofici, de mestre artesà, que investiga i no s'acomoda a una única tècnica, sinó que treballa les diferents maneres d'arribar a l'obra plàstica, com la que avui ens envolta. El seu domini de l'ofici i de la tècnica es percep en veure com aconsegueix aproximar-se al nucli de la personalitat i del geni de les persones que ens ha representat. Però més enllà de l'ofici hi ha la sensibilitat. Sensibilitat per la bellesa i, en aquest cas, per la plasmació d'unes individualitats que tot i ser molt diferents tenen un estret vincle entre elles, la música. En contemplar aquests retrats no només tenim l'home, i tenim unes melodies que ens ballen pel cap i unes vivències lligades a algunes de les peces d'aquests mestres. Llavors, l'exposició que avui ens ofereix el mestre i artista Malagarriga és una simfonia de colors i de sensacions musicals que ens envolten a partir del color i de la imatge, però també a partir de les notes musicals que ens inspira cada compositor. Assistim així a la inauguració d'una exposició global que ens ofereix el millor Malagarriga, artesà i artista. El seu treball esdevé una simfonia impregnada de música i de color, per la qual convé felicitar-lo sincerament. Per molts anys, Josep. S'ha de dedicar a la crítica, a mi només altres coses, jo que us recomanaria. Moltes gràcies, Joan, però moltíssimes gràcies. Agraïu-vos la vostra assistència i portava un paper, però em sembla que no el trobaré, sí que el trobaré, però és que és tan esquemàtic que només diré l'esquema. Bé, és que... Bé, ara s'acosta la Setmana Santa i ahir pensava què diràs i no sabia res que tenia que dir, però vaig pensar en les 7 paraules de Jesucrist, les 7 paraules, sí, i vaig pensar també, ahir pensava en tot aquest projecte i que el puc resumir també en 7 mots, en 7 paraules, que són, primer, el projecte en si, que va néixer de que jo volia aprendre una mica més la figura humana i a partir d'aquí vaig començar a fer retrats, simplement per exercicis, ara que no deixen posar deures i tot això, a mi el meu professor de Barcelona me'n va posar i... Sí, els poseu, vosaltres sí. I hi ha una polèmica almenys. Bé, doncs el projecte, després la il·lusió per fer aquest projecte, que de vegades és al revés, primer hi ha il·lusió, després el projecte, això és com l'ou i la gallina, no sé ben bé. Però il·lusió i projecte, dues, després ve el procés, que se'n parla molt d'això també, políticament. També he fet un procés jo, però l'he acabat. Gràcies. El procés ja portem 3. I aquest procés comporta 3 coses bastant serioses. Primera, la capacitat de treball. Si no es treballa no surt això. Això gairebé 2 anys de feina. La dedicació o consistència en voler-ho fer, cada dia picant pedra, i un compromís, és a dir, implicar-se a poder-ho acabar. Quants en portem? 5, no? Bé, no, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falta l'últim. Tots els artistes ho porten a dins. Jo, m'has dit artesà, artista, m'has dit artesà. La necessitat de compartir-ho amb tothom, amb vosaltres, per això esteu aquí. I ara, doncs, aquesta és la 7a paraula que volia dir. La necessitat de compartir-ho, que per això he fet tanta publicitat a les xarxes socials que dius tu i tot això. I també hi ha d'haver una 8a, ja posats a dir que és el mateix, que és la voluntat vostra de voler-ho compartir amb mi. Gràcies.